El dilluns 23 d'abril, dia de Sant Jordi, els alumnes van anar a visitar la parada de llibres i a partir de les 3 de la tarda va tenir lloc una animació infantil de cançons i danses a càrrec d'Antoni Jiménez. Acte seguit es van lliurar els Premis Literaris Escolars i després es va oferir una xocolatada per tothom. Drogues no, de debò, drogues no, eh? I és important això perquè amb les drogues ja sabeu que hi ha gent al món que trafiquen, això ho hem escoltat constantment a les notícies, no? Que trafiquen la droga. La droga ja sabeu que no va bé per a la persona, perquè encara que pugui donar una mica de felicitat, dona molta no felicitat, perquè d'alguna manera va molt en contra del cos humà. Nosaltres, que l'escola ja hem après, i sobretot a 6è, després de 9 anys, 3 d'educació infantil, si més no de parvulari, i 6 de primària, hem après que tenim ganes de viure, que la vida s'ha de viure, que hi ha... Que vols viure la vida, amb la vida d'Oso, ara ve per aquí, però que no, que de bo, però que no, una altra volta, però que no, que de bo, però que no. Sé que amb l'utopia, la força per lluitar, i apaga l'egoisme, la força d'estimar. Però que no, que de bo, però que no. Yeah.
Vinga, ho deixem així per avui, no us aixequeu, eh? En tenim i aixecarem com som. Donem benvingut al barri de Regidor i és una partida del concurs literari del Guany, una partida... El títol del seu escrit és un conte estrany. Ara pel primer de cicle mitjà. La premiada seria Júlia Vidal. El títol de la seva obra seria La primavera. De primer de cicle mitjà també seria per la Clàudia Sala. El seu escrit es diu El drac màgic. Ara anem pel segon de cicle mitjà. La premiada és La Vinyet Ventura. Seu escrit es diu La meva tumba. També de segon de cicle mitjà serà per Marc Claramunt. I el seu escrit es diu Sant Jordi. Ara comencem el cicle superior, primer. La primera seria per la Clàudia Blasco. Ja li donarem després. El segon premi seria per la Regina Blanc. I el primer per això era una amiga especial. Aquí te veu un llibre.
ara també, pel cicle superior, per primer, seria la Cristina Montserrat. El seu escrit és Les lluites màgiques. Per últim, passem a la segona cicle superior i el primer seria, la primera, millor dit, seria la Marta Vicente. El títol, A l'infern, dilluns al matí. Ara, amb el títol La poesia, la que té el premi seria la Iman al Jarrell. I el últim premi de segon de cicle superior per la Glòria Feliu. El títol que es fa gran, que es fa petit. Ara, porta'm a comprar, eh? Amb aquest premi donem per acabar el primer premi. Moltes gràcies. Tots els guanyadors han estat publicats en una biblioteca que tenim aquí i que podríem agafar lliurement les que necessiteu, les que vulgueu, per vosaltres, per ells, etc. Fa molt i molt de temps, el poble de Montblanc era devastat per un monstre ferotge i terrible que podia caminar, volar i nedar, i tenia un alè tan potent que des de molt lluny amb les seves alenades enverinava l'aire i produïa la mort de tots els qui el respiraven. El monstre era l'estrall dels ramats i les persones, i per tota aquella contrada regnava el terror més profund. Preocupats per la situació, els habitants de Montblanc van pensar en donar al drac cada dia de menjar a una persona per intentar calmar-lo. El problema era trobar la persona que volgués sacrificar-se cada dia per ser devorada pel drac. I així fou com després d'una llarga discussió, els vilatans van decidir sortejar cada dia qui seria la persona que aniria a parar l'estómac del drac. I així ho feren, i sembla ser que la jugada els va sortir bé. L'abominable bèstia se'n deuria sentir satisfeta perquè deixar de fer estralls i malifetes per aquelles terres. Però heus aquí que un dia la sort feu que li toqués ser devorada la filla del rei. La jove princesa era molt simpàtica, amable, bonica i elegant. Tenia el cor de tots els ciutadans robats i per aquest motiu centenars s'oferien per substituir-la. Però el rei, afligit i adolorit, fou just i saber. La seva filla era com qualsevol altra. Si li havia tocat, hi havia d'anar. I així fou com la jove donzella sortí del castell per trobar-se amb la bèstia, mentre tot el poble mirava desconsolat i afligit com la princesa es dirigia cap al sacrifici. Però mentre la noia es dirigia cap al cau del monstre, un jove cavaller amb una brillant armadura, muntat sobre un cavall blanc, es va presentar. La donzella se'l mirà i l'advertí. «Fugiu, fugiu ràpidament d'aquí, noble cavaller. Si us quedeu per aquí, apareixerà la bèstia i només us vegi i us devorarà». El jove cavaller se la mirà i li contestà. «No patiu, jove donzella. Si sóc aquí és perquè hi he vingut expressament. He vingut des de molt lluny per protegir-vos a vos i alliberar el vostre poble d'aquesta fera». No va tenir temps ni de dir això, que de cop i volta va sortir la fera, davant l'horror de la princesa i el goig del cavaller. Va començar una intensa però breu lluita fins que el cavaller li va clavar una bona estocada amb la seva llança, que va deixar malferida la terrible bèstia i la matà. De la sang que embrullà, en sorgí ràpidament un roser amb les roses més vermelles que la princesa hagués vist mai. Roser del que el jove cavaller
en tallar una rosa i li oferir a la princesa.